Com dic, no podem acceptar cap pacte amb els carcellers ni cap justificació d'aires de canvi, quan el que esteu és donant el vostre vot, el nostre vot, a aquells que mai els hi haguéssim donat. D'això se'n diu traïció. No amb el nostre vot, ja no, mai més. Un dia veureu de nou com el poble és qui us mou i que quan li doneu l'esquena, ell respon amb la mateixa força que quan li doneu la mà. Organitzem-nos. Quan ens organitzem i ens ho proposem, vencem. L'ENC va impulsar la candidatura d'Eines de País a un dels reductes més opacs, però alhora més influents de l'economia catalana, la Cambra de Comerç de Barcelona, i va guanyar. Quan la societat organitzada es mobilitza i es compromet fins al final, és imparable i pot assolir qualsevol fita, per difícil que sembli. CUP, Esquerra i PDeCAT, la paciència s'ha acabat. Bon cop de falç, defensors de la terra. Bon cop de falç. Visca Catalunya! Visca! Visca la terra! Visca!